smile even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by if you smile through your fear and sorrow. Smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light up your favorite letters, hide every trace of sadness. All the way to you, maybe ever so near. És un goig rebre avui aquí, a Sant Maldon Televisió, en Joan Chamorro. Benvingut, Joan. Gràcies. Darrerament sempre t'associem Joan Chamorro i Andrea Motis. En aquest cas jo voldria descobrir més aquest Joan Chamorro, doncs que musicalment parlant ets moltes coses, però tu, Joan, com et defineixes? Músic de jazz que li agrada compartir el poc que pugui saber, tant amb el públic com amb els alumnes. I compartint, com et va arribar tu al jazz? Com et va atrapar? Perquè jazz i no pop. A mi em va arribar molt tard. Jo vaig començar a estudiar quan tenia 18 anys, que és quan vaig tindre que decidir què feia de la meva vida, i llavors vaig començar, i casualment vaig anar a parar al taller de músics, i allí vaig conèixer el jazz. Vull dir que no era una passió de petit, ni com tots aquests nens del Sant de Jazz Band que ja descobreixen el jazz de petits. Jo vaig començar a descobrir-ho quan tenia 18 anys, m'agradava molt la música, però... I a partir d'ahir va ser un crescendo. Doncs beneït d'aquesta casualitat, no? Sí, bueno, són aquelles coses que no saps mai. Però jo me n'alegro molt d'haver caigut en el taller de músics i haver pogut disfrutar d'aquest tipus de música. Allà al Conservatori de Barcelona, també a l'Escola de Músics, al taller de músics, dels teus mestres, quins records en guardes? Allò que diguis una moraleja, un aprenentatge? Jo, paral·lelament als estudis de jazz, que vaig fer primer a Peter Delfínic, i després vaig tindre de professor l'Eladio Reinon, que és un gran amic i un gran músic, ara hem tocat moltes vegades junts, el Xavi Figuerola, també són gent de la meva quinta, però que ells ja tocaven quan jo començava, no? El Perico Sambiat alguna classe també em va donar, llavors, i després jo estudiava clàssic i el meu mestre és Adolfo Ventas, un músic tremendo, que no era músic de jazz, però tenia capacitat per improvisar, tenia molt de swing, té molta gràcia i estic molt content d'haver també anat a parar, d'haver sigut alumne d'ell. D'acord. Llavors, de tot això se'n destil·la, doncs se n'acaba fent aquest Joan Chamorro que has compartit big bands amb gent com Tete Montoliu, Alfons Carrascosa, entre molts d'altres. Què significa per tu rebre o percebre aquesta màgia d'aquesta gent? Bueno, és increïble que sempre, per molt que faci moltes coses amb aquesta gent que dius, Tete Montoliu, Alfons Carrascosa, també formo part de la big band del Dani Alonso, amb l'Eladio Reinon i després amb molta gent de fora. Cada concert és nou, cada concert és una història nova i sempre ho he viscut amb molta il·lusió. Això té molt a veure amb que la passió que jo tinc per aquest tipus de música és increixendo. Cada vegada m'agrada més escoltar, cada vegada m'agrada més ensenyar, cada vegada m'agrada més tocar. Llavors, jo recordo especialment el primer disco que jo vaig gravar a la meva vida, que és quan tenia 20 anys, 21 anys, era un disco en la big band del taller de músics, on estaven tot això, Perico Sambiat, l'Eladio Reinon que citava abans, Xavi Figuerola, Alfons Carrascosa, i estava Tete Montoliu al piano. Jo pensava, uau, Tete Montoliu, que ha tocat i ha gravat amb Dexter Gordon, que era una de les meves figures, i jo deia, alguna cosa de Dexter se m'està passant perquè estic tocant amb aquest senyor, alguna energia, I me'n recordo que, clar, jo en l'època llegia molt poca música, perquè era més de tocar i d'escoltar i això, i quan em tocàvem, haurà un concert d'aquí a un mes, i jo dic, anava corrent al taller i dic, digue'm el repertori, passa'm les partitures, perquè llavors per poder portar a terme tenia que estudiar moltíssim, no era un gran lector, cosa que ara ja llegeixo bastant bé. Déu-n'hi-do, la preparació, la passió, aquestes hores de feina, que molts cops es tradueixen en jam sessions. Què significa per tu, Joan Chamorro, una jam session? Una jam session és un lloc on tu pots extendre't una miqueta més i buscar una miqueta més sense aquella cosa que tens que donar un resultat al públic.
A vegades també la gent pequem de que en una jam session és que tens que dir tot, no? Llavors el públic, si hi ha públic, és com que s'avorreix una miqueta, no? Però és qüestió de saber medir-ho, per això està la gent que s'erigeix com el que porta la jam session, no? Però és allà on tens l'espai per poder dir les coses sense la pressió de que estàs en un escenari. No estàs ficat per res. I llavors què passa? Que en aquest tipus de música, que hi ha un repertori comú, que hi ha centenars de temes, trobar-te amb músics que no coneixes, sempre passen coses diferents, és una mica la màgia del jazz, no? Les jazz sessions moltes vegades són, entre cometes, avorrides, però moltes vegades també passen moltes coses que no passarien si no fos allí, en aquell moment, no? I trobes a faltar llocs on es pugui fer coses, jam sessions? Sí, en Barcelona hi ha alguns llocs que es fan jam sessions. Ahir, per exemple, vaig estar en una jam session en Sant Andreu, en el barri de Sant Andreu, en el Versalles. Es van fent coses. Òbviament, com músic dies, m'encantaria que hi hagués més espais, tant per poder tocar en concerts com per poder anar a trobar-te amb altres músics, no? Sobretot el que m'agradaria és que quan acabes un concert en un espai, aquell espai continués conservant la música de jazz en els tocadiscos, entre cometes, no? O poder començar llavors una jam session, no? Amb la gent que ha participat en el concert i amb la gent músics que hagin pogut anar a veure aquest concert. Més aquest feedback, no? Aquesta energia positiva que es transmet a través del jazz i que molts cops es queda fitada en un concert, com bé dius tu, i els discos es compren o no es compren, es descarreguen o no, però no sonen com podria sonar un grup de música actual. No, clar. I això potser és una reivindicació que s'hauria de fer i que s'ha d'anar treballant a base d'hores, no ho sé. Sí, bueno, a veure, en els discos, s'han de fer discos perquè la gent pugui tindre'ls i escoltar-los a casa, al cotxe, però el directe és el directe. Amb la Sandra Yazan, per exemple, amb l'Andrea Motis o en els propis grups que jo toco a vegades fora d'aquests contextes, que la màgia està en l'escenari, la màgia està en el que passa en aquell moment, és el que té el jazz, no? També ho tenen altres músiques. Òbviament no és el mateix escoltar una sinfonia de Mozart en el Palau de la Música que a casa, perquè és el directe, aquella cosa del que està passant en aquell moment, no? Jo crec que tot té el seu espai. Tot té el seu espai i com a instrumentistes tot té el seu moment. Scott Robinson, què significa per tu? Scott Robinson és un abans i un després en la meva vida. A vegades penso, li estàs donant massa importància, però si faig una reflexió és així. En el moment que jo conec a Scott Robinson, se me'n van totes les neures de si toques un tipus de música, toques un altre tipus de música, no? Ell és un home que és poliinstrumentista, jo vaig estar a la seva casa en Nova Jersey i té una sala enorme amb centenars d'instruments. Ell juga amb la música, no? I ell té gravacions, ell cada any grava com 6, 7 o 8 discos en diferents formacions, tant de jazz, de lo més tradicional i més antic dels anys 20, anys 30, a lo més modern, amb Maria Schneider, inclús el més modern, free jazz, amb gent de Polònia, gent que el jazz ho concep com una cosa molt diferent, no? I sempre és ell, sempre és autèntic, sempre és Scott Robinson. I quan parles amb ell, perquè hem parlat molt, som amics, i dius, és que per mi la música és música. És un esperit lliure, potser. Exacte. I tu has de saber en quin moment estàs, i llavors, òbviament, fer el teu discurs en el context que estàs. Però no és que ara canvio el xip, no, senzillament obro les orelles, obro les pantalles i em poso allí, intentant estar en el context que sona. Si el context és de música dels anys 20, anys 30, jo poso el meu llenguatge allí, però jo no canvio, jo soc el mateix. T'has d'agradar tu, no? Clar, i intento que el meu quadri una resta. Llavors, per mi, això va ser una manera de dir, uau, Joan, deixa't de neure's i fes música, i disfruta tocant Royal Garden, disfruta tocant Dad Zeppelin, disfruta tocant Anthropology o Donnelly, o disfruta tocant el que vulguis. El cas és que tens, òbviament, s'ha d'entendre, s'ha d'estudiar, s'ha d'escoltar, però a partir d'ahir no aquesta diferenciació per etiquetes, jazz modern, el que et vingui de gust tocar en aquell moment, i sempre intentant, en música jo tinc una premissa que per mi és molt important, no fer res per intentar agradar. O sigui, el que tu tens que... En l'Andrea, per exemple, això passa, mai pensem, a veure quin tema podries... No, és a dir, què vols tocar? Doncs aquest tema, i ho toquem, i ho fem, i agrada. I si et sents còmode amb allò, ja està. Has de pensar en el públic, òbviament, has de pensar en un espectacle, has de pensar en una sèrie de coses, però no per triomfar ni per fer que aplaudeixi més i més, no, fas el que en aquell moment et ve de gust, no? Això és que Robinson per mi ha sigut molt important i en el sentit de també el ser poliinstrumentista, no?
No necessites ser un gran tècnic per poder fer música i per poder fer música de qualitat. I això es demostra amb els petits de la Sant Andreas Band, que no tenen una supertècnica, però el que toquen va a missa. Per què? Perquè ho han escoltat, ho han après a través de l'escolta i ells estan desenvolupant el seu llenguatge a través d'allí. No se saben totes les escales, no saben ni què són les escales, però el que estan tocant té molt de pes. En aquest sentit, a mi m'agrada entrar en aquest joc. Jugo amb la música, jugo amb el contrabaix, jo no soc contrabaixista, jugo amb la corneta, jo no soc trompetista, però hi ha el punt aquell de que entra dins del que estem fent, quadra amb el que estem fent. No pretenc ser ni Ray Brown ni Dizzy Gillespie, ni molt menys. I tots aquests valors són els que transmets tu en la teva pedagogia, en la teva vessant de professor d'aquesta jazz band. Sí, òbviament, jo intento... Clar, és que no podria ensenyar res que jo no senti, ni pensi, ni controli, en aquest sentit. Per mi la música és felicitat, i jo vull que la música sigui felicitat per ells. Vull que fem música, posar-te en un escenari, escoltar música, improvisar, llegir. O sigui, a vegades fas un concert que no fas solos, però tu llegeixes i formes part d'un grup que està fent una cosa. Va més enllà de que tu toques un paper, estàs en un context que està fent música, sí, i aquesta música arriba a la gent, i no has fet cap solo, no passa res. Formes part d'allí i estàs tocant i estàs buscant l'afinació, el no sé què, i per mi això és important i és el que intento transmetre. Llavors, clar, tot això ho intento transmetre d'una manera que jo he après també, perquè no és el mateix començar a 7 anys que començar amb 18 anys, com vaig començar jo. Dels 18 fins als 30 jo vaig tindre bastantes neures en el sentit de vals, no vals, arribaràs, no arribaràs, estàs tocant com aquell o vull tocar com aquell. Tot això és com una projecció teva al futur i llavors no estàs pensant en el moment. Llavors amb els nens el que jo intento fer és no, ei, tu escolta Dexter, escolta Dizzy Gillespie, escolta Bobby Hackett, escolta qui vulguis i després quan toques, toca. I no vulguis, no, és que quan toque como llavors ja podré descansar i seré bo. No, el moment és el que ens importa el present i estudiar i aprendre perquè el present sigui maco. I en aquest dia a dia, en aquesta ensenyança i en aquest aprenentatge que tu en fas de la música, n'ha sortit gent, has trobat companys de viatge com podem ser l'Andrea Motis, que habitualment t'associem amb ella. Només una pinzellada en aquesta entrevista de l'Andrea Motis. No et preguntaré què significa per tu perquè imagino molt. Et diré què admires o quina és aquella cosa de l'Andrea Motis que voldries tenir tu. No, jo de l'Andrea Motis no voldria tindre res. O sigui, perquè ja ho tinc, és tocar amb ella, ja a mi m'aporta. O sigui, ella té una altra edat, ella té un altre bagatge, una altra vida, però sí que aprèn coses, com ella aprèn de mi, jo també aprenc coses d'ella. Hi ha una cosa, l'altre dia ho parlava en una pregunta d'una entrevista també, que jo deia, crec que una de les coses que més he après és l'autenticitat. És autèntica, l'Andrea. És autèntica. És això que dèiem, no pensar en si jo faré, si deixaré de fer, no pensar en tocaré com o no tocaré com, estaré allí, en aquell moment tocant, que jo crec que és una obvietat, però que molts estudiants o molts músics a vegades se'ns escapa, això, perquè volem donar més del que podem o volem oferir alguna cosa que ja estem pensant en voler oferir, i no, és ser autèntic. I precisament ella és aquesta màgia que té la capacitat de començar a cantar, tancar els ulls, o amb els ulls oberts, és igual, i ser autèntica. I llavors això, d'alguna manera, és una referència que és d'ella i que també és de la resta de la banda dels nens, però bàsicament amb ella perquè la tinc al costat molt. Jo, si a mi em fessin la pregunta al revés, jo em quedaria amb aquesta veu que té l'Andrea, ja, però... Però tu la tens tan habitual que suposo que ja forma part d'ella. No, òbviament, jo parlo de l'autenticitat, tothom pot ser molt autèntic, però òbviament aquesta autenticitat en el sentit que quan canta o quan toca, òbviament, tu pots tindre una veu, pot ser molt autèntic, però si la no t'acompanya no triomfes. Òbviament no, l'autenticitat és com partint de que ja té l'art, la veu que té i la manera de tocar, d'improvisar, vull dir que... Però clar, jo no puc pretendre voler la seva veu. Tampoc no t'encaixaria amb el cos, com Úrsula i la Sirenita. No, a mi
No, a mi m'agrada escoltar-la. Jo tinc la meva veu i potser algun dia canti i llavors el que farem serà que ella farà un disco i dirà Andrea Motis presenta Joan Chamorro. Llavors ho contaré i tindré l'èxit d'ella, no? No, és broma. Tornem al jazz, que sempre hi hem estat. La gent del jazz us sentiu poc recolzats per lo que és l'administració, per la societat en general, per lo que dèiem abans, que potser no sona tant la música del jazz com hauria de sonar. A veure, això, òbviament, tots els músics de jazz ens agradaria que hi hagués més espai per a la música de jazz, no? Està passant, tant l'Andrea Sván com l'Andrea Motis és la referència, no? Ara, els dos, és que realment està havent com un interès molt gran per aquestes formacions, no? Però això no és el normal. Ja ens agradaria que fos normal i que passés amb molts més grups, perquè hi ha molta gent talentosa a Catalunya, hi ha molta gent boníssima, molts cantants que fa molt temps que estan lluitant. Bueno, nosaltres, tant amb aquests dos projectes, crec que, a part del treball que estem aconseguint, que fem, crec que fem un treball més també d'obrir portes. Jo crec que hi ha molta gent que està coneixent el jazz a través de, sobretot molts nens, a través de la Sandra Sván, de nens que es fixen que el jazz pot ser una cosa que va més enllà de que sigui una música d'adult, o que sigui una música intel·lectual, o que sigui una música difícil. No. Hi ha nens que estan tocant i estan tocant molt maco, no? I en el cas de l'Andrea passa el mateix, no? Hi ha molta gent que de sobte descobreix el jazz. Nosaltres en un concert s'han omplert el Palau 2.000 persones o el Coliseum. I què sents llavors quan veus el públic allà aplaudint? Bueno, doncs, home, molta felicitat, òbviament, perquè veus que la teva música agrada i la teva música fa que moltíssima gent surti amb somrís als llavis i que t'hi diguin uau, hem comprat el disco i ho posem al matí i sembla que et canvia una miqueta, perquè a vegades també és la teva ment la que dirigeix per on vols anar, i llavors poses el disco i té la capacitat de que de sobte trobes que no és tan fos el matí, hi ha més llum. Llavors això és molt maco per nosaltres. I d'alguna manera, d'aquelles 2.000 persones que deia, igual 300 eren aficionats, però és que 1.500 no havien anat a un concert de jazz mai i estan anant. I ara hi tornaran. I ara tornaran. I tornaran a veure'ns a nosaltres o tornaran a veure un altre músic de jazz. I jo crec que això és bo no solament per nosaltres, sinó per tothom, per tot el que és el panorama del jazz. S'està parlant de jazz? Doncs perfecte. S'està parlant bé? Perfecte. S'estan omplint els auditoris? Doncs perfecte. Que és a nosaltres? Vale, però encara millor. Bueno, home, òbviament, jo m'agrada que ho omplin, però que el que jo vull també és escampar, que això s'escampi. Òbviament amb l'Andrea Motis és un projecte més professional, en el sentit, però la Sandra Sván és un projecte que va més enllà de que puguin tindre més o menys actuacions, sinó que és el fet de que això es propagui i de que hi hagi gent que això que dèiem abans, i sobretot nens, que s'aficionin a sentir aquest tipus de música, perquè serà el públic del futur. Les generacions, no? Sí. I ara una pregunta entre tu i jo, com si no ens sentís ningú. Diuen que els músics teniu una miqueta d'ego. Jo no sé si quan et poses a l'escenari té més ego tu o el teu saxo. Doncs mira, jo és una cosa que me treballo fa molt de temps. Intento treballar-me, jo no vull tindre egos. Diuen que s'ha de tindre una miqueta per això, però jo intento... Li deixes amb el saxo, llavors? Sí. Que sigui ell? Bueno, no, perquè el saxo soc jo, i el contrabaix soc jo, i intento unir-me, llavors, t'entenc, però no, i en aquest sentit és un treball que jo faig personalment, molt, treballar l'ego per mi no tinc que moure per l'ego, i és un treball que jo faig molt amb els nens també, perquè quan estan exposats a auditoris de 2.000 persones i són tan joves... Això pot ser mal, pot ser bo, però... A Andrea i a Carla, i és una cosa que jo intento treballar. Nosaltres fem les coses per les coses mateixes, no perquè donen un aire de no sé què, i l'ego puja i tal, no, perquè llavors és el perill. L'ego pot ser molt perillós. I ara que parles de treballar projectes de futur, Joan Chamorro, algun vinculat amb el Vendrell, potser? Pues sí, el quart CD de la Sandra Sván ho gravarem, ens fa moltíssima il·lusió amb l'Auditori del Vendrell, que és un dels millors auditoris que he tocat mai. La veritat és sona sol, vull dir que has de tocar molt malament perquè no soni bé. I farem el quart CD, extra CD DVD també, amb el senyor Scott Robinson, que parlàvem abans. Ve aquí al Vendrell amb vosaltres? Ve al Vendrell amb nosaltres, Andrea Sván amb Scott Robinson, i quedarà gravat, quedarà patent, i això ho portarem per tot el món.
i amb la passió que dius, amb la passió que parles, al marge d'aquest projecte n'hi deuen haver d'altres, perquè no et veig limitant a un munt de son. No, bé, ara els dos projectes en què jo moc més són amb el projecte de les Sandries Band, que espero que tingui una llarga durada, o no ho sé, el que sigui. Jo tinc molta il·lusió, tinc moltes ganes i molta energia, sí. I el projecte de l'Andrea, d'alguna manera, encara tenim moltes coses per endavant i, òbviament, arribarà un moment que sí o no ho sé, que ella farà la seva història, jo faré la meva, això no se sap. Nosaltres anem fluint i el que ens anem trobant anem fent. De moment estem molt a gust, fem moltes coses i ja està. Et sembla si anem i busquem aviam si a l'Andrea per aquí fem una mica un directe? Crec que també està la Carla, o sigui que crec que podem fer tocar trio. Doncs som-hi? Vinga. Un plaer, Joan. Igualment, Montse.